L'Ajuntament d'Olot ha començat els primers treballs del Pla d'Asfalts 2018. Aquest any, les principals actuacions es portaran a terme als carrers Sant Miquel i la Ronda de les Fonts. Es prioritzen les que convé més i també que no quedin només en un sol barri, sinó una mica repartides per tota la ciutat. Aquesta és la metodologia que fem servir habitualment i aquest any doncs, també ho hem fet així i per això fem tot aquest pla d'asfalts i de voreres aquest 2018. Benvinguts a les notícies. La quantitat destinada a aquests treballs arriba als prop de 250.000 euros. A les Planes d'Hostoles, per la seva banda, els treballs de millora de l'escola avancen al ritme esperat. Tot sembla indicar que l'actuació estarà a punt per l'acte central del centenari de l'escola, que ja té data, el 15 de desembre. L'Ajuntament de les Planes ha convidat el president de la Generalitat, Joaquim Torra, per presidir aquest acte. El pintor olotí Rafael Griera ha mort a l'edat de 83 anys. Artista reconegut a Barcelona i a Europa, no va deixar mai d'implicar-se a la societat olotina, des de mostres, encàrrecs, tertúlies o l'emblemàtica Fira del Dibuix. En esports, el Nàstic és el proper rival de l'Olot a la pretemporada. Les instal·lacions de Royal Bert a la Vall d'en Bas han estat el lloc de concentració escollit per l'equip tarragoní, que, com l'espanyol, pensa la Garrotxa per preparar la temporada. Ho hem dit a l'inici de l'informatiu. L'Ajuntament d'Olot ha començat aquesta setmana els primers treballs del Pla d'Asfalts 2018, que té com a objectiu principal portar a terme actuacions de millora de la circulació i de les voreres de diversos carrers de la ciutat. Aquesta setmana han començat els primers treballs del Pla d'Asfalts 2018 que porta a terme l'Ajuntament d'Olot. Les principals actuacions es porten a terme al carrer Sant Miquel i la Ronda de les Fonts i estan destinades a millorar-ne la circulació i també de voreres i asfalt. Hi ha dues actuacions, diguem-ne, importants, com és una zona del carrer de Sant Miquel, allà on vàrem fer un enderroc i farem unes obres allà també més endavant, i després també acabarem la Ronda de les Fonts amb tota la vorera de la part dreta d'aquesta ronda i allargarem aquesta vorera fins a travessar el carrer de Sant Cristòfol. En els dos punts s'hi actuarà durant dues setmanes aproximadament i en dos casos no es podrà circular o es podrà fer de forma intermitent en horari diurn i entre setmana. Fora de l'horari laboral de l'obra, es disposarà de pas per a vianants obert i els veïns de la zona afectada tindran accés als seus habitatges en tot moment. La quantitat destinada a aquests treballs, que frega els 250.000 euros, està destinada sobretot a la conservació i millora de paviments i voreres de diferents punts repartits pels barris de la ciutat. Es prioritzen les que convé més i també que no quedin només en un sol barri, sinó una mica repartides per tota la ciutat. Aquesta és la metodologia que fem servir habitualment i aquest any doncs, també ho hem fet així i per això fem tot aquest pla d'asfalts i de voreres aquest 2018. Aquestes, però, no són les úniques actuacions que es duran a terme a la ciutat durant aquest estiu, ja que també s'inclouen la supressió de barreres arquitectòniques o arranjaments de voreres en punts com la carretera de les Tries, els carrers Vilanova, Sant Cristòfor o Verge de Fàtima. L'any passat, l'Ajuntament d'Olot va destinar prop d'1,5 milió d'euros a actuacions similars en barris de la ciutat. I les obres a l'escola de les Planes d'Hostoles avancen al ritme esperat, tot sembla indicar que l'actuació estarà a punt per l'acte central del centenari de l'escola, que ja té data, el 15 de desembre. L'Ajuntament de les Planes ha convidat el president de la Generalitat, Joaquim Torra. La setmana passada, els operaris que treballen en la millora de l'edifici de l'escola Sant Cristòfol de les Planes d'Hostoles ja van acabar de col·locar el nou paviment a l'entorn de l'edifici. D'un color marronós per donar contrast i més relleu a l'edifici. Serà tou, no és ben bé quitrà, no és ben bé Portland, hi ha una mica de sorres. Aquesta setmana s'ha continuat la instal·lació de les noves finestres, d'alumini i amb doble vidre. Seran més adequades per resguardar els alumnes de la temperatura exterior. Les obres avancen al ritme esperat i si no hi ha cap contratemps estaran acabades coincidint amb l'inici del curs i per suposat el 15 de desembre l'acte central de commemoració del centenari de l'escola. L'efemèride és important. L'Ajuntament de les Planes d'Hostoles ha convidat el president de la Generalitat, Joaquim Torra, perquè presideixi l'acte. Hem convidat el president de la Generalitat, també el conseller d'ensenyament, i evidentment hi estarà convidat tot el poble i tots els mestres i antics alumnes que hagin passat pel centre, i es farà un acte on també s'aprofitarà per presentar el llibre del centenari que està a punt ja d'anar a impremta.
El 15 de desembre s'inaugurarà un altre element, una escultura commemorativa realitzada pels artistes del poble. Aquests dies ja se'n pot veure el pedestal, a tocar de l'entrada. Del disseny se sap poc, només que s'ha inspirat a les característiques torres d'aquest edifici de principis del segle XX. I serà, bàsicament, basal i ferro. No sé, el disseny no ens l'han explicat, diuen que serà una reproducció d'alguna de les torres que hi ha aquí a l'escola, però ben bé exactament com serà el disseny final, fins al dia 15 de desembre no ho sabrem. Els treballs de millora i embelliment de l'edifici han tingut un cost de 150.000 euros, 50.000 procedents d'una subvenció de la Diputació de Girona i la resta de fons de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. El segell Girona Excel·lent serà ben representat per productes garrotxins aquesta temporada. La botifarra medieval de porcs casolans Coromines és un dels 8 guardonats. Es tracta d'un producte amb un gust especiat i amb una àmplia història. La botifarra medieval de porcs casolans Coromines és un producte Girona Excel·lent. Així ho va acreditar la Diputació de Girona en la tercera edició d'aquest segell de qualitat agroalimentària. L'origen del producte guardonat es remunta al segle XIV, i és que Coromines va cercar entre els receptaris més antics i es va decantar per un anomenat sense vi. Hi havia diverses receptes i la que em va agradar més va ser aquesta que varen presentar, que la varen batejar com a botifarra medieval perquè aquest receptari és del segle XIV. Aquesta botifarra porta fetge d'ànec, cérvol, papada i tocino de porc, romaní, frigola, orègan i ceba. És molt especiada i aromàtica. La recepta del llibre no especificava la quantitat exacta de cada ingredient. Per això aquests productors garrotxins van anar assajant fins a arribar a la recepta que els hi ha valgut el segell Girona Excel·lent. Sempre agrada que te diguin que fas les coses bé, no? Nosaltres a casa fem 28 classes d'embotits diferents. Som els promotors de la Fira de l'Embotit i cada any presentem alguna cosa nova. Que un segell com Girona Excel·lent, que està equiparat com una estrella Michelin, et digui, escolta, ho has fet molt bé, és un orgull. Dels 70 productes guardonats per la Diputació i la Cambra de Comerç de Girona, 8 han estat de la Garrotxa. Arribats a aquest punt, fem una pausa, però a la tornada els aportarem tota l'actualitat esportiva i també la cultural. Per exemple, què prepara Udalbac aquesta setmana a la Vall de Bianya. Tornem en uns minuts. Fins ara. El pintor olotí Rafael Griera ha mort a l'edat de 83 anys. Artista reconegut a Barcelona i a Europa, no va deixar mai d'implicar-se en la societat olotina, des de mostres, encàrrecs, tertúlies o l'emblemàtica Fira del Dibuix. L'artista Rafael Griera ha mort a l'edat de 83 anys. Nascut a les Palmes de Gran Canària el 1934, des del 42 va residir a Olot. El seu pare tenia un taller d'imatgeria religiosa, la qual cosa va influir en el seu concepte de l'art. Durant un període breu també va formar-se a l'Escola de Belles Arts. Alumne avantatjat amb tan sols 12 anys va guanyar el seu primer reconeixement i amb 18 anys ja era membre de ple dret del col·lectiu Cràter d'Art. El 1953 va exposar per primera vegada, essencialment paisatges. Un contacte amb Mallorca, amb Anglada i Camarasa i altres pintors el va fer derivar cap a una pintura informalista. Quan va tornar a la figuració, el seu art va acostar-se a les escoles nòrdiques, amb influències d'artistes com Johannes Vermeer. Des del 1983 era membre de la Société des Beaux-Arts de París. Va ser un artista reconegut a Barcelona. Això, però, no el va allunyar d'Olot, on va continuar sent un pintor de referència, continuant molt actiu en tertúlies i col·lectius de professionals de la pintura de l'època. Era un artista conegut, però a més era un olotí d'aquells que tots coneixíem per les seves tertúlies, per la seva aparició doncs, en els mitjans. Era un home amb qui podies comptar sempre. He de recordar que el 2010 des de l'Ajuntament li vam encarregar un cartell de festes. Hi he estat molt vinculat al Fira del Dibuix, ja des de les primeres edicions que inclús havia dibuixat a la mateixa fira mentre el públic l'estava mirant. A part de la faceta de pintor, era una persona que dominava molt el dibuix i la il·lustració. I
És una persona que sempre ha fet costat a la fira, sempre l'ha defensat. Ell creia que la fira era realment una festa dels pintors. El seu lot ha estat conegut fora de la comarca, doncs, ha estat per la seva tradició pictòrica, per tota aquella època en què hi havia tantes i tantíssimes galeries i pintors, i això, doncs, en Rafael Griera, doncs, era un dels personatges importants d'aquell esplendor que va tenir Olot durant aquells anys. El funeral per la mort de Rafael Griera ha tingut lloc aquest migdia a l'església de Sant Esteve d'Olot. Què tal el cap de setmana? Complicat. Em vaig despertar d'hora. Vaig navegar per internet una estona, vaig regar les plantes, em vaig dutxar, vam demanar menjar a domicili i vam sentir una mica de música. I tu? Bé, ja ho saps. Una cosa semblant. Nou SUV Ford EcoSport amb motor EcoBoost. Per molta gent, el millor motor de benzina del món. La vida és a fora. I tu? Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Unió Esportiva Olot, l'Espanyol i ara el Nàstic de Tarragona. Les instal·lacions de Royal Bert a la Vall d'en Bas són un entorn molt atractiu per als clubs d'elit per realitzar la pretemporada. És el cas del rival de l'Olot aquest vespre. És el quart any que els tarragonins aposten per la Garrotxa a l'estiu. Després de l'Espanyol, un equip de primera divisió, el Nàstic de Tarragona, de la categoria de plata, ha tornat a la Garrotxa per realitzar un estatge de pretemporada. A banda del partit solidari contra la Unió Esportiva Olot d'aquest dimecres, els homes de José Antonio Gordillo s'estaran a la Vall d'en Bas fins diumenge entrenant. Els tarragonins estan aprofitant les instal·lacions de Royal Bert per realitzar sessions dobles d'entrenament i altres activitats per dinamitzar i unir el grup. Bueno, ya lo estuve viendo hace dos semanas. Yo creo que es un sitio privilegiado, muy, muy bien el hotel, con la gente del hotel con un trato exquisito, buena comida y luego la zona de entrenamiento es ideal, ¿no? Zona tranquila, con unos campos en muy buen estado, también la gente que está aquí con nosotros muy agradable, siempre dispuesta a colaborar, a ayudar, entonces las condiciones son muy buenas. A banda de posar-se a to físicament i d'entrenar l'estratègia, també es poden veure cares noves entre els grans aquests dies, especialment la de Josua Mejías, central veneçolà que acaba d'arribar cedit provinent del Leganés. Diumenge el Nàstic de Tarragona posarà fi al seu estatge a la Garrotxa. El club arrencarà la Lliga a casa el 20 d'agost davant el Tenerife. Mentre realitza la pretemporada, la Unió Esportiva Olot ja coneix el calendari que seguirà el curs vinent al grup 3 de la segona divisió B. Els olotins començaran la temporada a casa contra el Cornellà el 26 d'agost i l'acabaran a l'estadi municipal el 19 de maig del 2019. El calendari del grup 3 de la segona divisió B ja s'ha fet públic. La Unió Esportiva Olot començarà la competició al Fortí Olotí el 26 d'agost davant el Cornellà. El derbi gironí no es farà pregar aquesta temporada, tindrà lloc a la segona jornada, el 2 de setembre, i amb l'Olot com a visitant. La tornada del derbi es disputarà a Olot el 20 de gener. Els homes de Raül Garrido també es veuran les cares de nou amb l'Espanyol B, el butxí dels garrotxins a la Copa Catalunya. Serà la jornada 14 i a la 33. El club garrotxí jugarà amb equips inèdits per l'entitat fins a la data, com per exemple el Teruel, l'Egea, el Castelló i el Conquense de Castella-La Manxa, que s'ha incorporat al grup 3. A nivell de desplaçaments, els garrotxins hauran de tornar a Palma per fer front a l'Atlètic Balears i viatjaran a la jornada 8, que coincidirà amb el 14 d'octubre. A banda d'aquest, els desplaçaments més llargs que haurà de realitzar la Unió Esportiva Olot seran a Cuenca el 16 de setembre, amb uns 640 quilòmetres de camí. També a Alacant, amb una distància similar, el 24 de març per jugar contra l'Hèrcules. I al Coll el 21 d'abril en la jornada 34, amb un trajecte d'uns 570 quilòmetres. Els olotins tancaran la Lliga a casa contra el Sabadell el 19 de maig de l'any que ve. El Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot va presentar ahir la litografia del Farandularium. L'obra de l'artista olotí Tavi Algaró pretén ser una continuació de la litografia de l'any anterior, però ara amb la inauguració del nou firal un cop acabades les obres. La Batalla de les Flors, per la seva banda, ha augmentat en nombre de participants, passant de 6 a 12 carrosses i se celebrarà el 8 de setembre a les 8 del vespre. El Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot va fer ahir a la tarda l'acte de presentació de la litografia de la col·lecció Farandularium, una obra de l'artista garrotxí Tavi Algaró. La litografia d'aquesta edició és una continuació de la de l'any anterior, ja que ve molt lligada a la final de les obres i la inauguració del nou firal.
Bueno, ve molt lligada amb la litografia de l'any passat, que feia referència a les obres del Firal que es van iniciar. Llavors, aquest any, aquesta tanca el cercle perquè representa la inauguració del Firal, que enguany sembla ser que el Firal ja estarà a punt per utilitzar-lo per festes. La litografia, com ja és tradició, servirà per recaptar fons per a la coneguda Batalla de les Flors, que aquest any es celebrarà el 8 de setembre a les 8 del vespre i que un any més escalfa els motors. L'acte no canviarà de recorregut aquest any. Així doncs, continuarà amb dues voltes per la plaça Clarà i a la tercera volta es donarà per iniciada la batalla. Aquest any, el jurat del concurs de carrosses estarà format per la gent vinculada al món artístic. Pues aquest any ens han dit que semblava doncs, que això doncs, no funcionava de la manera que volien i tornarem a el que havien fet abans. Per tant, aquest any el jurat estarà format per gent doncs, vinculada en el món artístic. El que destaquen des del Centre d'Iniciatives Turístiques és l'augment del nombre de participants de carrosses que passa aquest any de 6 a 12. Des de l'entitat volen valorar molt l'esforç que fan any rere any els participants que ja porten implicats en l'activitat des de fa molts mesos. Una feina que serà visible per al públic assistent, qui podrà veure les obres d'art acabades exposades al carrer Clusells. Aquest any, Ràdio Les Planes serà l'emissora encarregada de presentar l'acte. Aquest dijous a la Vall de Bianya torna el cicle Cultura a les Afores de l'associació U del Bac, amb la seva tercera sessió, que comptarà aquesta vegada amb el grup Tasto Solo. Faig camí serà la nova proposta d'aquest proper dijous 2 d'agost del cicle U del Bac. Com a novetat es faran dos concerts fora del Mas del Bagatell. Per altra banda, Marga Sòcies i Tomàs Romper actuaran al camí de Llongarriu i es farà un concert de música antiga del grup Tasto Solo reconegut internacionalment a l'interior de l'ermita. Un concert molt i molt i molt especial de música antiga de la mà del grup Tasto Solo, que és un grup molt i molt reconegut en el món de la música antiga a nivell internacional. De fet, tenim molt poques ocasions de poder escoltar aquest grup a casa nostra. Al Mas Bagatell es farà també un espectacle de dansa contemporània amb la companyia El Paller, amb la música dels Mals Endreços. Un sopar amb productes de proximitat, la presentació del projecte audiovisual Soy Càmera i, per últim, el concert del grup Retràs, vinculant les seves propostes musicals amb el projecte anterior. El cicle del Bac tornarà al Mas Bagatell un dijous més, el 9 d'agost. El programa es pot consultar al web www.udelbac.cat. Arribats al tram final de l'informatiu, anem a conèixer l'abans de la previsió meteorològica amb Garrotxa.info i altres serveis com la webcam de Sant Jaume de Llierca. Déu-n'hi-do, la pujada de temperatures que anirem tenint els propers dies. Ja de cara a la tarda d'avui, màximes de 29 a 34 graus de forma general. Però és que dijous ja seran moltes les poblacions al voltant dels 35 o 36 graus. Calor canicular i acompanyada d'alguns núvols de tarda. De seguida, el nostre company del temps els ampliarà la informació meteorològica. Ara anem a repassar els titulars del dia. L'Ajuntament d'Olot ha començat els primers treballs del Pla d'Asfalts 2018. Aquest any, les principals actuacions es portaran a terme als carrers Sant Miquel i la Ronda de les Fonts. La quantitat destinada a aquests treballs arriba als prop de 250.000 euros. Les obres a l'Escola de les Planes d'Hostoles avancen al ritme esperat. Tot sembla indicar que l'actuació estarà a punt per a l'acte central del centenari de l'escola, que ja té data, el 15 de desembre. L'Ajuntament de les Planes ha convidat el president de la Generalitat, Joaquim Torra. El pintor olotí Rafael Griera ha mort a l'edat dels 83 anys. Artista reconegut a Barcelona i Europa, no va deixar mai d'implicar-se en la societat olotina, des de mostres, encàrrecs, tertúlies o l'emblemàtica Fira del Dibuix. El Nàstic és el proper rival de l'Olot en la pretemporada. Les instal·lacions del Royal Verd a la Vall d'en Bas ha estat el lloc de concentració escollit per l'equip tarragoní, que com l'Espanyol pensa en la Garrotxa per preparar la temporada. Això és tot per avui. Més informació, minut a minut, ja ho saben, al web garrotxadigital.cat. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau.
Hola, què tal? Ja hem començat el mes d'agost i sembla que ho farem amb la porta del forn oberta. Unes temperatures elevades que, de fet, en vista a demà, divendres i dissabte, encara pujaran més a la nostra comarca. Per tant, comencem amb una imatge molt refrescant, una fotografia molt bonica des d'Ull de Ter, del Christian Sària, d'aquest ambient més fresquet que tenim a l'alta muntanya. Però déu-n'hi-do a les valls, com la del Fluvià, com pujarà la temperatura les properes hores. De moment, aquest dimecres, amb alguna gotellada, algun ruixadet, ja avançada la tarda, però temperatures elevades. El dijous començarà amb molt pocs núvols, una jornada al matí que, a més, ja serà molt agradable. En algun cas, tindrem mínimes tropicals, per tant, no baixarem dels 20 graus a moltes localitats, i ja diem amb molta calma. Durant la tarda seguirà aquest sol, tot i que creixeran alguns núvols de forma escadussera, de forma localitzada, i al llarg de la tarda tornaran a deixar algunes gotellades o alguns ruixats molt locals, sobretot a la banda de l'Alta Garrotxa o a tocar del Puig de Calm. No estarem parlant de tempestes generals i ja diem, no refrescaran massa. Tot al contrari, atenció a les temperatures que esperem durant el dijous. 2 d'agost de plena canícula, mínimes el que dèiem, en molts casos per sobre dels 20 graus, uns 21-22 graus a molts municipis. Al voltant dels 20 graus de mínima esperem, per exemple, a Olot. Costarà dormir bastant, sobretot si casa nostra està molt orientada cap a ponent. Un temps que a la tarda serà ben calorós, també, amb màximes entre els 34 i 37 graus. Déu-n'hi-do, 36 graus esperem a Olot, 37 a Besalú, al voltant dels 35 a les Planes d'Hostoles o la Vall de Bianya, entre d'altres poblacions. Un dia que costarà pai. A la resta de la demarcació també tindrem un dijous força assolellat, algun núvol a la tarda acabarà desembocant en ruixats, sobretot, com dèiem, a l'Alta Garrotxa, cap al Ripollès o al voltant del Cadí, i a tot arreu molta calor, a l'Empordà, cap al Pla de Girona, entre els 37 i 40 graus demà, déu-n'hi-do. I l'avanç de previsió que no porta unes temperatures que fluixin gaire, tot al contrari, seguiran sent ben elevades, tocant els 35 graus a les tardes, tant el divendres com el dissabte i el diumenge, i tot plegat amb molt poques possibilitats de tempesta, algun ruixadet si de cas molt escadusser en vista el diumenge, sobretot. I ens acomiadem amb una imatge de tempesta, en aquest cas que afectava la zona del Ripollès i la Garrotxa, però vista des de molt lluny, des de l'Urgell, des del poblet de Nalec. Una imatge d'en Xavi Figuerola, tempestes que, si la visibilitat és molt bona, es poden veure a centenars de quilòmetres, tot degut a la gran altura que arriben a agafar aquests cumulonimbus. Algun de despistat en tindrem aquesta tarda a la nostra comarca.